Quan operem amb nombres hem de seguir la jerarquia de les operacions. En primer lloc, s'han de fer les operacions que estiguin dins d'un parèntesis, un claudator. Després de fer això, hem de fer les operacions que siguin potències i arrels. Seguidament farem les multiplicacions i divisions. I per últim farem les sumes i les restes. Donada la següent operació, nosaltres hauríem de fer primer la multiplicació abans de fer la suma, ja que a la jerarquia de les operacions, les multiplicacions i divisions van abans que les sumes i les restes. Així doncs, caldria fer el 2 per 5, que dona 10, i després fer la suma. 3 més 10, 13. Si no ens en recordem de seguir la jerarquia, obtindrem un resultat erroni. Si decidim fer operacions en l'ordre que les veiem, primer faríem aquesta suma, cosa que no és correcta. I el resultat que obtindríem seria 25. Però recordem que això no es fa d'aquesta forma, ja que no estem seguint la jerarquia de les operacions. En aquests casos, si seguim la jerarquia de les operacions, el primer que haurem de fer seran les multiplicacions i divisions. Així doncs, el primer exemple haurem de fer 1 per 3 abans de fer la resta. Quedaria, doncs, 4 menys 3 igual a 1. Al segon cas, hauríem de fer la divisió abans de fer la resta. 10 entre 5, 2. Així doncs serà 2 més 2, 4. Al tercer cas haurem de fer 2 per 3 són 6 i farem 8 menys 6, 2. En aquests casos tenim parèntesis que ens donen la prioritat. Per això farem primer les operacions dins del parèntesi, aquí i aquí de la mateixa manera. Dins del parèntesis tornarem a recordar quina és la jerarquia de les operacions per decidir les que farem primer i les que farem després. En aquest cas, entre la suma i la divisió, primer s'ha de fer la divisió. 8 entre 2, 4. Ara farem 5 més 4, que són 9. Això vol dir que tot aquest parèntesi és un 9. Llavors farem aquesta multiplicació. 2 per 9, 18. Al segon cas, dins del parèntesi que ens dona la prioritat, hem de fer primer la divisió. 6 entre 3, 2. 7 menys 2, 5. Tot el parèntesi el canviem per un 5 i ara fem la divisió. 15 entre 5 és igual a 3. Fixeu-vos que fer primer els parèntesis no vol dir que aquests nombres vagin al davant. Simplement vol dir que aquesta operació es fa primer
però cada nombre conserva la seva posició. Aquest 9 va després del 2, aquest 5 va després del 15. En aquests casos també tenim parèntesis. Així doncs, primer hem de fer les operacions dins dels parèntesis i després la resta. 4 i 1 són 5. Puc canviar tot el parèntesi per un 5. Després de fer el parèntesis, miro quina de les altres operacions he de fer primer. A la jerarquia estan primer les multiplicacions i les divisions abans que les sumes i les restes. Així doncs, faré aquesta multiplicació i aquesta divisió. 2 per 3 són 6, 4 entre 2, 2. Tindré, doncs, 6 més 2 menys 5. Ara he de fer aquesta operació. 6 i 2 són 8, 8 menys 5 són 3. A l'altre cas, també fem primer el parèntesi 2 menys 1, 1, i faré les multiplicacions i divisions abans de fer les sumes i les restes. Així doncs, he de fer aquesta divisió, que dona 1, i hauré de fer aquesta multiplicació entre el 3 i l'1. 3 per 1, 3. Em queda, doncs, 6 menys 1 més 3. 6 menys 1 són 5 i 3, 8. En aquest cas, tenim parèntesis i claudàtors que ens donen la prioritat. Dins del claudàtor tornem a tenir un parèntesi. Per resoldre aquest claudàtor, fem primer el parèntesi, que dona la prioritat, i després la multiplicació. 7 i 1 són 8, 8 per 2, 16. Aquest claudàtor ja el tenim resolt. Al parèntesi hem de decidir quina operació fem primer. A la jerarquia van primer les multiplicacions abans que les sumes. És per això que fem primer la multiplicació. Així doncs, hem de fer 2 més 15. 17. Tenim, doncs, 5 més 17 menys 16. 5 més 17 són 22. Menys 16 són 6.